El Forat de Sant Tou és un avent de gairebé 70 metres de profunditat. Està situat en el terme de Gombrèn, molt a prop del santuari de Montgrón. És una cavitat petita, només 2 pous enllaçats, però és molt coneguda. Va ser explorada per primera vegada l'any 1901 i durant molt temps va ser considerada la cavitat més fonda de Catalunya. El Forat de Sant Tou és conegut també per la seva relació amb les llegendes del comte Arnau. Segons la llegenda, el comte baixava al Forat de Sant Tou i per un passadís subterrani arribava al convent de Sant Joan de les Abadesses. L'exploració de la cavitat comença amb un pou d'uns 30 metres que acaba en una rampa pedregosa. Has de remuntar. La gran arcada. Des del peu del primer pou, baixem a buscar el baixem segon per pou. la rampa pedregosa per sota d'una gran arcada. La segona part del descens és més curta, uns 25 metres amb 2 reenviaments i arriba al fons de la cavitat. Vinga, el tram final. No serà Norbert, aquest? No, això és el panteó del comte Arnau. Aquests ossos són de les víctimes del comte Arnau. Vols dir que és humà, això? No, és molt guapo, Després d'arribar al punt més fondo de la cavitat, comencem a remuntar. Amb el seu pentín. En Manel sortint del forat. Molt bé, el Manel ja està fora. Sí, ja va sol. En el segon tram de la pujada, ja veiem a dalt de tot la llum del dia. Finalment, només ens queda recollir el material i tornar a casa, satisfets per aquesta petita exploració pels dominis del comte Arnau.
Gràcies.